concedit mitja dotzena de gols en posició antireglamentària, com aquest de Mèxic contra França. Bona tarda, és 1:15 de 8 del vespre. Comencem aquí un avanç informatiu des del canal 324 conjuntament amb TV3 amb una notícia d'ultimíssima hora, i és que el Tribunal Constitucional acaba de votar i hi ha sentència sobre l'Estatut. Per tant, anem en directe cap a Madrid. El nostre company Josep Capella està recollint tota la informació d'última hora. Josep, hi ha sentència? Es coneixen els detalls? Bona tarda. Hi ha sentència sobre l'Estatut. No en coneixem encara els detalls, almenys de forma oficial. Els magistrats del Tribunal s'hi han posat a les 5:10 d'aquesta tarda a votar la setena ponència que ha elaborat la pròpia presidenta de la institució i que a última hora, aquest matí, hi ha introduït alguns canvis per tal d'intentar fer l'últim esforç per sumar-hi alguns magistrats. Segons informacions no oficials encara,